tutorial de Avatar, que era la banda sonora de la pel·lícula Avatar. Bé, molts de vosaltres segurament l'heu vista. Aquesta partitura enganya, perquè sembla fàcil, però després, quan se toca amb l'acompanyament, és molt liós, perquè l'acompanyament no porta per a res el mateix ritme que vosaltres en la flauta, i això us farà equivocar-vos. A més, va ràpid, va rapideta. Comenceu a estudiar-la lentament, a poc, fins que arribeu a la velocitat exacta. Analitzem, doncs. Veiem que no hi ha símbols de repetició, val? He posat la Q de compàs quaternari, 4x4, 4 pulsacions. 1, 2, 3, 4. Ara, comença amb 8 compassos d'espera, contem 8 vegades 4, i ara ja arribem al compàs 9. Aquí és senzill. Blanca, blanca, 10. Blanca en puntet, recordeu que la blanca en puntet val 3. Negra, 2. Llavors aquí serà 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2. Ara, compàs 11, 12, tenim una lligadura de dues blanques. Llavors durarà com a 4. Silenci de negra, negra. Us faig el ritme des del principi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 1. Aquí, en este silenci, no se toca. 1, hem fet 4, 1, 2, 3, 4, 1, i aquí fem el do negre. Aquí, en el compàs 13, blanca, dues pulsacions, blanca, dues pulsacions, negra, negra, blanca. Després, compàs 15, silenci de negra, blanca, negra. I ara lligadura de dues redones, per tant, 8 pulsacions de nota llarga. Aquí seria 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I en aquest, recordeu, silenci de negra. Compàs 18, silenci de redona, 4 pulsacions en silenci. Compàs 19, negra, negra, blanca. Blanca en puntet, negra i redona. Llavors, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 4. Compàs 22, blanca puntet, 3 pulsacions, negra, i ja totes negres fins que arribem aquí, que hi ha una lligadura de negra i blanca. Negra, que dura 1, blanca 2, sumem 3, 3 pulsacions de nota llarga. Blanca i lligadura de dues redones, que altra vegada, igual que aquí, torna a durar 8 pulsacions. Llavors, aquí, a partir del 22, serà 1, 2, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A la vegada que esteu fent les notes heu d'estar comptant contínuament per així no equivocar-vos en el ritme. Compàs 28, silenci de blanca, que dura 2, negra, negra, blanca, blanca, 4 negres, blanca en puntet, negra, blanca, i aquí lligadura de blanca amb aquesta blanca. Per tant, aquí serà una nota llarga que dura 4 pulsacions. Negra, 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 lligadura de negra i blanca, 3 pulsacions. I ja totes negres fins al final del compàs 37 i al 38 redona, 4 pulsacions. Llavors, l'agafem aquí, al compàs 28. Silenci de blanca, 1, 1, 1, 2, perdó. Tornem. Aquí, al compàs 28. 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2,
1, 2, 3, 4. 1, 1, 1, 1, 1. 1, 2, 3, 1, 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 2, 3, 4. Ara, aquí tenim 8 compassos d'espera. Llavors contem 8 vegades 4 pulsacions cada compàs. I el compàs 47 comença amb silenci de blanca. Llavors, atenció ahí, perquè al principi teníem 8 compassos d'espera i quan entràvem directament. Aquí no. Aquí hem de comptar dos pulsacions de silenci i llavors ja entrarem. Llavors fem 8 vegades 4 pulsacions de silenci i aquí començarem pensant 1, 2 de silenci. I ja, una vegada que hem fet este silenci, ja comencem aquí. 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, blanca amb puntet. 1, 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 2, 1, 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 2, 3, 4. Aquí no és 2, aquí és 1. Llavors, ho canviem en un momentet. Aquí. No me deixa canviar-lo. Vale, pues se borra i se torna a posar. Aquí era 3. 1. 1. Veieu? Cada negra, una pulsació. Cada negra, una pulsació. Una pulsació. Ara, blanca. 2 pulsacions. Negra. Una. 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 Aquí que estava equivocat. Una, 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 2. Atenció, perquè si no feu bé aquest ritme, ja s'estropeja tot. Una, i aquí 4, i silenci final de 4 pulsacions. Escoltem-la. 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Un. Un. Un, dos, tres, cuatro. Un, dos. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, 8. 1, 2.